Bon dia, soc Alejandra, enquadradora ambiental de la Mancomunitària Ribera Alta, i el que veig així davant són els poalers del sistema porta a porta. El sistema de recollida porta a porta ens ha permès eliminar el que són els contenidors del carrer, i ara la població l'únic que ha de fer és treure aquests poalers a la porta de casa perquè el servei de recollida i recull el que és la seva basura. Si vos fixeu, aquests dos poalers que teniu així tenen xips, són els que es treuen al carrer, i aquest que té foradets és el que se queda en casa. Aquesta és clara orgànica per a les restes de menjar i els foradets són per a que les restes de menjar no facin olor. Una vegada les restes de menjar, la bolseta ja està plena, es treuen en este poalet al carrer per a que ningú animalet pugui obrir este poalet, es passa la sal per davant i ja no es pot obrir. I este poalet de color gris és per a la fracció resta, la fracció en vasos lleugers o la fracció paper i cartó. I la població ho ha de treure a la porta de casa, sent un torn horari, i cada dia tocarà o el poalet gris o el poalet marró. Aquestes bolsetes que tinc així són bolses compostables i, a diferència de les de plàstic, estan fetes d'un material natural, és a dir, fèrula de dacsa o fèrula d'arròs. Este material és transpirable, és flexible i permeteix que l'aigua que té els aliments s'evapore i no faci olor. Per assegurar-nos que són compostables, han de tindre algun d'estos setxers. Aquestes bosses les recomanem per a la matèria orgànica. El medi ambient es necessita. Recordeu, ser-m'ho bé.